Els 9 llibres del Club de Lectura són 9 novel·les de països i llengües diferents, però els estructurem en 3 temàtiques trimestrals. Començarem amb Les ànimes mortes, de Nikolai Gogol, una obra de la tradició russa molt important, que és una bona arrencada per començar aquest primer trimestre dedicat als clàssics. A més de Nikolai Gogol, farem la Carson McCullers i l'Albert Camus. El segon trimestre, l'eix temàtic que seguirà és el tema de la família i l'educació, la relació entre pares i fills, i començarem amb una qüestió personal de Kenzaburo Oe, el premi Nobel japonès, on l'autor té una crisi amb l'arribada del seu primer fill. En aquest trimestre també farem una obra escandinava i una obra austríaca. I finalment, el tercer trimestre està dedicat com a tema als llocs, a ciutats, a països, a territoris, com el lloc ens determina la relació que tenim amb ell. Començarem amb l'altra Venècia, de Medvejevic, després anirem al Xile de Roberto Bolaño i finalment acabarem amb una obra d'aquí, amb La terra dura de l'Anna Ponsoda, que ens parla de la Segarra. Us convido doncs a formar part d'aquest club per tractar tots aquests temes des de la literatura, que sempre és una mirada més afinada i penetrant.